Hola a tothom, benvinguts i benvingudes a La Partida, un podcast dedicat als jocs de taula i als jocs de rol. Jo sóc en Jordi Nadal i avui m'acompanya en Víctor Solitario Villa. Hola, podcasteros! També ha vingut en Pep Planà. Amics, amigues, taula, planistes... La Partida és un podcast creat per membres de l'associació Club Diògenes, una associació de cultura lúdica ubicada a la bonica ciutat de Tarragona. Si no ens coneixes, ens pots escoltar a través de iVoox, a Spotify i Apple Podcast. Si t'agraden els vídeos, ens pots veure per YouTube. En el programa avui retallarem la nostra ludoteca. Comencem! Bé, com dic sempre, abans de començar, avui el programa l'ha fet el Víctor, però abans de començar recordar un parell de coses. Mencionar que aquest divendres al Club Diògenes de Tarragona farem un esdeveniment especial pel Dia de la Dona, així que qui vulgui anar pot anar a jugar al club, portarem tot de jocs creat per dones, editats per dones, i estarem allí jugant a jocs de taula, tothom convidat. Festassa. Celebrant el Dia de la Dona. Tots convidats a plaça Carles Llorach de Tarragona. I per altra banda, menciona que aquest dissabte, que és el Dia de la Dona, també és el Ball Jugar, no, Pep? Hola, ¿dónde está mi cama? Sí. Sí, és el Ball Juga i, només comentar que és el dia 8, el mateix dia, coincideix, i el Palomino, el meu amic Palomino, m'ha enviat un missatge diu, si vols cantar la cançó promocional del festival, he de pagar-li €1 a ell ara, vaja, perquè té els drets, però bueno, si vols us la canto, El Ball Juga tacopeta, si vens tu festa completa, el 8 de març a la Cursal, l'escenari ideal, €1, un filer, €1, i ja està. Vaya punyalada trapera ens acabes de fotre. Això no estava preparat. No, ja... Està tot preparat, En aquest programa no s'improvisa res. No sé què dius, Víctor. Què? Tu sabies que passaria això? No ho sabia ni jo. S'ha venit arriba. Què hi farem? Pues res, ja ho sabeu, aquest dissabte al Ball Juga esteu tots convidats. Jo crec que hi aniré. Tinc números d'anar-hi. Ens veurem allí, Víctor? Sí, i tant. Sí, tu hi vas? Nosaltres anirem pel matí amb el Club Diògenes a col·laborar amb un parell de taules que tindrem allà. Molt bé. Estupendo. A fer alguna demo. Alguna demo? Sí. Vale. I tu també aniràs, no, Pep? Jo aniré, el que passa que aniré... Com a Pep. Com jo mateix. Com a tu. Com a taula planista. Sí, no aniré ni mulleres, ni orelles postisses, ni res. Anirem als crios i intentarem passar el dia allí fins que es cansin. No garanteixo tampoc aguantar molt, perquè a vegades els crios es giren i que estic cansat i vull marxar. Però bueno, la idea és passar el dia, quedar-se allí a dinar, ja que tenen allí xiringuitos. Molt bé. I a jugar si es pot. I si us he d'explicar algun joc, us ho explico. Segon Ball Juga, no? L'any passat va ser el primer cop? Molt bé. L'any passat no hi vaig anar i tinc moltes ganes d'anar-hi. Té un cartell i una programació... Venen figures, Sí. Bueno, va. Ara sí, comencem a parlar del repte del Víctor. Víctor, sisplau. Molt bé. Explica'ns. Jo crec que qui més qui menys podria confessar que té més jocs a la ludoteca dels que necessita o dels que realment juga. Llavors, proposo un repte a Valtros i als oients per tal de reduir les nostres ludoteques i crear un llistat equilibrat de 25 jocs. Per què 25? Perquè he dividit els jocs en 5 categories. Gràcies. Aquest no era, perdoneu, en 5 categories. Això no és apte per col·leccionistes, ¿vale? Si sou col·leccionistes i cada vegada us agrada acumular més jocs i tenen unes ludoteques mastodòntiques de 500 i 600 i 1.000 jocs, no és per Valtros, però si teniu un espai una mica acotat a casa i penseu que teniu més jocs dels que necessiteu, aquest repte és per Valtros. 5 categories, 5 jocs a cada categoria, 25 jocs, és així. Així que comencem el camí cap al minimalisme lúdic. Bé, jo primer volia fer defensa del fet de tenir molts jocs. Matís. Petit matís. L'altre dia vaig descobrir que hi ha un terme japonès que es diu tsundoku
que... A veure si ho tinc aquí en català. Superguerrer? No, Sundoku ho llegeixo de la Viquipèdia. És un terme japonès molt arrelat entre certes persones i relacionat amb la bibliomania, que és acumular llibres, d'adquirir materials de lectura tot deixant que s'amunteguin a casa sense llegir-los. Hem de treure pit i fer el Sundoku de jocs de taula. Dir, compro jocs, sé que no els jugaré, però me'ls deixo allí a l'estanteria. És el Sundoku lúdic. Sundoku, molt bé. Això ho fan expressament? O sigui, compro llibres per deixar-los amuntegats o ja els llegiré? Jo crec que tots estem carregats de bones intencions. Quan em jubili... No, bueno, també és una mica d'humilitat, saber que veus molts llibres que no has llegit i dius, buah, que tonto que soc. No, Solo sé que no sé nada, saps? En plan, buah, quantes coses que hi ha que no Canviaria, com deia Einstein, no? Canviaria tot el que sé per tot el que no sé. Per la meitat del que no sé. Molt bé. Bueno, és igual. Res, una xorrada. Però bueno, m'ha fet gràcia, ho vaig llegir l'altre dia, això del Sundoku, i dic, ho hem de passar a jocs de taula. Sundoku. M'ho demanaré la propera vegada que vagi al restaurant japonès. Un bol d'arròs amb Sundoku. Ponme un Sundoku. Sí. Jo, perdona, ara que dius això el Sundoku, no estava al guió, Jo practicava el Sundoku. Tot indignat. Ho diu tot indignat i no porta res. No porto res. Jo practicava el Sundoku, perquè tots els jocs jo els tenia per allí... Apilats, damunt del moble bar i tota la pesca. La meva dona està anti-Sundokus i m'ha fet comprar un armari amb portes tancades i llavors ara ho tinc tot tancadet. Sí, l'hem vist. Ja s'ha acabat. Hem vist al canal de YouTube, Sí, bueno, la taula plana. Subscriviu-se. Quan feia el vidre obro la porta i quan ja... Com venen convidats. Queda molt resultat. Tanco. Queda molt bé. No sé si això és molt zen, tenir-los amagats. Sí, home, sí. La sensació de que en tens molts no la tens. Va, està bé, si estan amagats no molesten. Però bé, també, la teva dona és... És polida, és polida. No, vull dir que és molt aficionada a la lectura. Segur que té llibres que no s'ha llegit. Sí, el que passa que... Això li passa a tothom, eh? Sí. Això li passa a tothom, que et compres més llibres dels que ets capaç de llegir. I en tens molts per llegir, passes per la biblioteca i dius, ostres, i surts amb algun llibre. Doncs això ens passa també als jugaires. A mi no tant, perquè jo amb el club estic molt allí, molt a muerte, i jugo amb molts jocs que no tinc, però a la resta de mortals ens passa molt. I bueno, dic no gaire, però dec tenir 10 o 12 jocs per estrenar aquí on estic, que em fa molta vergonya dir-ho. Però bueno, i el Pep diu que por ahí, no? Por ahí. Sí. Por ahí estem. 10 o 12, bueno, sense comptar els que hem comprat avui. Ja Estem reduint, no? Sense comptar que encara estan en enviament, que no han arribat. El programa és reduir. Vale, sí. Avui ens hem d'aplicar, Pep? Hem de reduir la ludoteca. Doncs vinga, Víctor, per quina categoria comencem? Doncs començarem pels jocs actius, que dic jo, o la novetat i els habituals que acostumem a jugar normalment. És a dir, t'acabes de comprar un joc, t'ha arribat ara, t'has llegit el manual i l'estàs fotent moltes partides per veure com funciona i tal, o un joc que surt molt a taula cada setmana o cada mes mínim fas una partida perquè és un joc que t'agrada, que funciona a casa o amb el teu grup d'amics. A mi m'agrada aquesta categoria perquè és com funciono. Jo normalment em compro un joc i estic un temps jugant aquell joc. Molt bé. Perquè, doncs, no sé, bueno, soc així, tu. Perquè no m'agrada tenir jocs per estrenar, i tot i això en tinc. No, i que la novetat enganxa també, no? Sí, i m'agrada, no?, com profunditzar en els jocs i tal. Després, bueno, fem el que podem. Al cap d'una setmana ja... No, home, no. Entra un altre. No, jo no estic comprant molt, estic bastant content amb la meva política de compres. I jo, com a novetat, tinc el Kingdom Legacy, que és un joc petit per jugar en solitari. L'has fet ja sencer? El joc base, sí. I les 3 mini expansions que et venen a dins, també. Les blanques o les negres? I després hi ha 2 expansions que es venen a part, que aquestes encara... Perquè s'ha de dir, això vaig sentir en un altre podcast, que no sabien, no diu quan s'han d'afegir les expansions. Doncs, aviso para navegantes, les expansions d'aquest joc sempre juguen al final. Tu primer jugues al joc base, complet, sencer, i un cop l'has acabat, puntues, jugues una expansió, puntues, jugues una altra expansió, tornes a puntuar. Molt bé. Vale? T'ha agradat? Moltíssim. Sí. És un vici. No pots parar. Sí. Però és d'un cop. És que encara no l'he acabat. Tinc encara expansions per jugar-lo. Vale. Sí, està superguai, Fantàstic. Has estripat ja alguna cosa? Sí, jo escric, trenco, ho peto... Ho peto. Com la Marina que lo rompe, ho trenca tot. Un altre joc que tinc amb novetat que està sortint molt a taula és el Farshore, que és un Everdell 2, podríem dir. Everdell 2, molt bé. I un joc habitual, ja ho vaig comentar un dia amb els nens, el Pokémon
joc de cartes, TCG. el TCG. Sí. Molt Cada bé. setmana acabo una o dues partides a Pokémon. Hosti, Són les cartes que venen als sobrets. Sí, Sí, les que tu compres als xinos, ho vas dir un episodi. Sí, podria jugar amb allò jo, no? Sí. No, de fet, hi ha molts numerets i moltes coses que no... Ja en parlarem un dia. Ui, perdó. I farem una partideta. Una partideta. Sí. Vinga, Bulbasaur contra... Charmander. Charmander. Hombre. Vinga. Vinga, Charizard. Vosaltres què? Quins jocs actius teniu guardats? Pep, tu mateix. Has dit 3? Te guardes 2? No, perquè... Bueno, actius calents, allò anem per temperatura. Calents tenim el Sherlock Holmes. Hombre, sí, que... Perquè aquest estem... Ho sabem tots. Ho sabem tots. Tenim els casos del Sherlock Holmes. Ja hem passat al febrer i hem fet 2 casos. Llavors, més o menys, Molt aquesta bé. segona capsa que m'han portat els Reis, doncs ja portem un cas cada mes, més o menys. Molt bé. Les sessions, doncs, mitja hora, 1 hora, hi ha dies que després de sopar tens més temps, hi ha dies que no tens gana, com que tampoc, vull dir, fas unes quantes pistes i ho pots deixar tranquil·lament. Llavors aquest està actiu. Sherlock Holmes, què més? Començarem al tercer. Smart 10 en català el tenim, i aquest és actiu perquè també... El va jugant, Sí. El vaig portar l'altre dia al club. Allò, mentre uns sopen i els altres no es prepara la taula, Sí, i van està fer bé. partidetes, podem Ràpid. fer a 30, 15, els que vulguis, i amb la família també sempre funciona. I també tenim en calentet l'Sky Team. L'Sky Team, Amigo. aquest al començament va entrar amb la Mary així, Ja me'n recordo. però va haver un dia que em va dir juguem a l'Sky Team. I no li vaig dir res, jo, prèviament. Buah. Vam jugar... El clímax. El clímax. The Dream. Sí, podríem fer analogies... Bueno, és igual. Va, és igual, no entrarem no ficarem rombos aquí, però l'Sky Team està calent. El més calent és a l'aigüera, i van fer potser 4 partides, 5 partides seguides, perquè al final és un xute de 10 minuts, un quart, vindria a ser un filler al final, perquè són partides molt ràpides. Llavors, anem a fer aquesta partida, aterrem, doncs vinga, anem a introduir aquest mòdul, com que hi ha una sèrie d'aeroports que pots fer com una espècie de campanya, no l'he ficat a campanyes, però bueno, et dona peu a anar fent partides diferents. Llavors, aquest està calentet. Molt bé, molt bé. La hotness. Algun més interessant? Ho que ens has dit, que m'he perdut. No, n'he dit 3. Doncs ja. Els altres ja són calents, però a baixa temperatura ja. Bueno, va, quin... Scout perquè... L'Scout sempre el portes. Sempre el porto perquè és petitet i el porto d'allò, vinga, va, un Scout. I quin altre? I el Dixit amb la canalla i així, que venen uns amics, com que poden jugar fins a 8, doncs si sou 5, 6, 7, amb crios petits, els crios... Van sortint. Els nostres els agrada, sí. Molt bé, doncs mira, els meus jocs calents, que diu el Pep, jo li diria actius, però bueno, calents. L'Station Fall va sortint, el The Think, Tyrannos de l'Underdark, aquest ja fa bastant que el tinc, però bueno, el està allí que no fluixa. Dels últims que m'he comprat, el Duelo por la Tierra Media, que ho vaig comentar, i m'he comprat fa poc i m'agrada molt el Challengers. Ah, no sé quin és aquest. Sí, No? Pues és molt guapo, és un joc molt xulo. Es pot jugar, s'ha de jugar a números parells, molt parells també, però de 2 a 8, i te fas com una mini baralla i fas com un combat 1 contra 1 per parelles. I guanyis queda. No, i jugues contra tothom. I està guai, O sigui, el combat representa d'agafar la bandera i es fa automàtic, no hi ha cap decisió. La decisió és com fas el mazo. I és com un deck building una mica raro. Però és molt senzill, però m'ha agradat. Però la creació de mazos aquesta la fas a casa? No, és allí. És un filet? Comences, sí. Amb un sistema de draft? Sí, comences, tothom té el mateix i tothom drafteja 1 o 2 cartes. Molt bé. Fem una ronda, fem un altre draft, fem una altra ronda, i així són 8 rondes. Ah, guai. I les 8 rondes les fas en una hora i mitja. Està molt bé, m'ho estic passant bé, Sí, els altres ja... És com un torneig, no? Com un campionat. Podries muntar un campionat. És com un minicampionat i té el rotllo d'anar-se millorant la baralla. Juguen 2 i els altres miren? No, tothom està jugant tots alhora. Tots alhora. Ah, diverses taules simultànies. Sí, i qui guanya s'agafa com uns punts i vas dient, has guanyat, has perdut, no sé què. I està guai, no sé, m'ho he passat bé. I a més, que és un joc que pots jugar a 8 alhora, tot i ser com un deck building. Està guai. Què passa quan sou imparells? Pots jugar o no? Hi ha un bot. Vale, molt bé. Llavors algú juga contra el bot. Vale, doncs ja tenim 5, hem fet un minicriba, de moment. La següent categoria, aquesta m'agrada molt, són jocs de campanya en curs,
que esteu jugant activament una campanya amb col·legues o en solitari, o campanyes que ja heu acabat i que us agradaria rejugar-les en un futur. Vale, bueno... Què tens, Jordi? No vull començar. Què tens calent? Què tens calent? Jo que volia matisar és que també ficava per rejugar. Jo havia entès que eren jocs que rejugaves molt. Aquí no he entès jo aquesta categoria. Cagada, Campanya, no? No passa res, no passa res. Explica. Bé, Digues la teva campanya. jo estic jugant a la campanya de Mandalorian Adventures, Molt bé. que està superxuli, està molt guai. Té 4 escenaris, després no diré res perquè hi ha moltíssims spoilers amb aquest joc. Ah, sí? Llavors direm que... Dir que hi ha spoilers és un spoiler? Sí, home, hi ha 2 sobres gegants que diu no abrir. Ah, vale. Llavors, No era molt fàcil, deien? Hi havia crítiques que deien que era molt senzillot al començament, però després... Això no li passa al començament sí, té una corba, diguem, de dificultat que va en augment progressivament, i si hi ha uns quants escenaris, que no diré quants, doncs els 4 primers, diguem, que és... Tutorial. Podria ser, quasi. Això està bé. Te van introduint regles i cartes noves a mesura que vas jugant partides. Ja té aquest sistema que està molt bé. Vaig pillar The Elder Scrolls 5, l'Skyrim, un cajote gegant, que he fet la primera partida tutorial que surt i em falta fer la campanya sencera encara. Ja en parlarem d'aquest joc. No puc dir res perquè pràcticament no l'he. Però bueno, està allí. Amb el Marc Martínez, company nostre, tinc pendent de jugar la campanya del Pathfinder al joc de cartes. Ja sabia que... Una salutació, Marc, algun dia la farem. I un joc que m'agradaria tornar a jugar amb expansions seria el Destinies. Ah, sí? Sí, em va agradar molt, i hi ha expansions petites o grans, i crec que sí que és un joc que el tinc allà esperant el seu moment per tornar a sortir. Quan et jubilis, no? En la Jubiteca. Els jocs que jugaré quan em jubili. I que no hagis cremat o reduït. Aquest pas no sé si tindràs Jubiteca, perquè dels jocs que tinguis a 25 són uns quants fora, fora! Sí, però el Destinies es queda. L'Skyrim ocupa com a 10 d'aquests que llences, no? Perquè... Jo, el que les capses petites, no sé què és. No sé. Això ho hauríem d'haver matisat. Depèn la mida de la capsa. Podríem guardar més jocs, no? O què? Bueno, és igual. Són 25 unitats. Sí. És lo que hay. Sí. Molt bé. Pep, Jo, què ens has portat? campanyes. Doncs mira, una campanya que està calenta és la del Gloomhaven, el Jaws of Lion, el Fauces de León. La vam començar ara aquest mes. Aquest mes o el mes passat, no me'n recordo ja, Però és igual. que passa tan ràpid, però hem fet ja 5 partidetes. Això és un èxit, perquè són partides que, bueno, al principi diu una hora, no sé quan diu, una hora, tiràvem allí 2 hores, 2 hores i mitja. O més. És el tutorial, com si diguéssim, et va introduir noves normes, el primer és molt facilet, el segon també, el tercer també. O sigui, hem fet 5 partides, però anem pel 4 escenari. Per què? Perquè vam palmar el quart i dius, hòstia, és el tutorial. Doncs vam fer el primo, ens vam quedar sense vida, bueno, allò que llegeixes malament l'objectiu. Excuses. Una cosa me llevó a la otra. Mata, rompe les piedres i destruye a tots els enemigos. Dius, què és això? Primer una cosa, després l'altra, i diu, bueno, pues ho faig. I llavors van patar les pedres, comença a sortir penya allí, i sortien golems, sortien bitxos, ens van trinxar. Bueno, no passa res. Això vol dir que vaig perdre 2 hores i mitja de la meva vida. Home, no vas perdre, Bueno, vas passar bé. no, però fa ràbia, perquè dius, hòstia, ara faria la 5ena i he de tornar a fer la 4. Però la pots fer la 5ena, com si l'haguessis... Sí, no, però l'orgull et fa intentar passar-la. Llavors, la van passar. Molt bé, enhorabona. Justet. O sigui, ens va anar d'un torn que ens tornàvem a quedar sense cartes. Però bueno. L'Ernest es va esgotar sense cartes i jo un torn i hagués palmat també. Però bueno, molt bé. I això només és un, Vinga, va. Vinga, ràpid. Els altres. Harry Potter Hogwarts Battle, el de defensa d'aquest deck building, pues, estem a la 5ena i fa temps que no juguem ara, perquè jugàvem amb la Berta i la Mary, i aquest el tenim a la 5ena o 6ena. Com que és exponencial, la partida s'allargava molt i costa de ficar-s'hi. Paleo. Amigo, molt bé. La primera l'he repetit diverses vegades perquè jugues amb gent nova i comences la primera, i després la segona la vaig fer, però vaig palmar. Costa. Ficar-les a fer totes, costa. I el Robin Hood ens va empatar a la campanya de les aventures de Robin Hood, perdó. Ens van fer la campanya inicial, tenim l'expansió per jugar, són 5 missions, i ja l'últim que ens queda de campanya seria l'After the Virus, que aquest és un clàssic que és impossible d'acabar-la perquè a la missió 2
és impossible de passar, llavors em porto 4 o 5 i repeteixes, és un... Home, el Frixelius es va flipar aquí amb la dificultat, ja te'l passaré, si vols. És solitari i bueno, aquí el tenim, però ja va bé perquè així et dura, no fa mal. Jugues, palmes i dius, bueno, pues ja està, no, ho intento un altre dia. Bueno, no sé. És una campanya infinita, no s'acaba. Clar. No coneixeràs a ningú que s'hagi acabat la campanya Bueno, d'After the Beat. Una campanya encallada, podríem dir, no? Sí, Infinita o encallada. sí, com allò de l'atrapat al temps del Que Bill bona Murray. aquesta pel·li. Molt bé, sí. Cada dia igual, amb la 2A, la 2A. El dia de la marmota. T'aixeques, fas la 2A, perds, te vas a dormir... Quan em cansi faré la 2B i tira pelante. Home, també Però podies fer és això, l'opció. Però L'orgull. l'orgullet aquest que tens, dius, jo me la vull passar. Tu tens un orgull una mica estrany, amb els jocs de taula. Sí. Bueno, jo com que no havia entès bé aquesta categoria... És lliure. No. Al final tindrà 25 jocs, és igual quina categoria estiguin. Tinc tots jocs de campanya. Earthbound Rangers, que me queda no res per acabar-la, però de tant en tant el guardo a l'armari si passa un mes. I tinc a mitges i vull recomençar Aeon's End, Legacy of the Gravehold. Bueno, que és... És el Legacy? No, com? És el Legacy, aquest? És que hi ha el Legacy i hi ha el Legacy of the Gravehold. Bueno, és un Però segon Legacy. no és aquest que ha sortit ara, el Aeon's End, no sé què. No. El tinc en anglès, no l'han traduït. La caixa és com un ataúd, més o menys. Bueno, és molt gran. Se'l queda. És molt gran, Jo vaig al·lucinar. El pitjor és que li vaig dir a un col·lega, sí, compra l'Aeon's End Legacy. Sí, però posa Legacy of the Grave. I jo dic, a veure, l'Aeon's End Legacy, vale. El porta a casa i dic, però què m'ha comprat, tio? Què és això? És una caixa gegant. I no... O sigui, hi ha l'Aeon's End Legacy i després hi ha aquest. I bueno, pues el tenim allí, l'Aeon's End és un juegazo, pues el Legacy, juegazo Legacy. I ja està, perquè els altres eren jocs que jo de tant en tant rejugava. I però no són campanyes, llavors, bueno, és igual. Bueno, mira, el que faran campanya és el Tiny Epic Dungeons. Me l'havia apuntat aquí perquè de tant en tant m'agrada treure'l i ara tindràs campanya. Així que mira, toma, te lo suelto aquí. Molt bé. Estan fent el Kickstarter, o sigui, encara falta temps de que tingueu campanya, però bueno, amb l'expansió també tens com les aventures. Us lo suelto aquí. Vinga, va, una altra categoria. Molt bé. Víctor. Els jocs que per col·leccionisme o completisme potser no te'ls compraries perquè es poden trepitjar o són la mateixa temàtica, bàsicament, però t'agrada tindre'ls tots, no? Jo, per exemple, us diré que col·lecciono Zombicides. Joder, tio. Amb l'ambientació d'espasa i bruixeria, no? Només medieval. aquella. Sí, només les Zombicides Black Plague. medieval. Quants n'hi ha d'aquests? Doncs core sets, no? Les caixes base, hi ha el Black Plague, el Green Order, ara sortirà el White Death, tot amb colorins, Sempre hi ha un color pel mig. Sí. I les seves expansions que són combinables entre uns i altres. Que guai. Llavors, Zombicide a tope. Sí. I tinc tot el material en castellà del Hero Realms. Sí. Inclús material fan-made. I no puc parar de tindre més Hero Realms i més Una Hero. droga, tio. Sí. Estàs allí... Sí. Que me lo inyecten en vena, allò, sisplau. Sí, aquests són les meves col·leccions. Ja està, doncs. Minis. Home, però Hero Realms ho té tot, aquí compta com a 10, això mínim. Però són sobres de no res. Vale. És un joc de Però el cartes. Zombicide no, el Zombicide són Tres caixotes. Zombicides, les expansions grans, les petites, ja... Una càleg sencera ja de una Zombicides. Sí, tinc una estanteria només de Zombicides. Sí. Me cachis, hosti, tu. Una arma de defensa personal, Ve algú, toma, zombicide. Aplastado. Te reviento, pa. Sí. Un dia he de jugar-hi, no he jugat mai. Què dius, tio? Doncs és un dungeon crawler. Cooperatiu. Sí, però de zombis. Ràpid. Està xulo. Molt bé. Vinga, Pep, què ens has portat tu? Senyor Categoria col·leccionista. completisme. Sí, Vale. Una col·leccionista. categoria que està calenta, perquè l'aniversari va arribar aquest... Vam fer anys més o menys el mateix dia, que no ho sabia. El dia 25, tu el 24... Bueno. Perdona, estava bevent aigua. Jo el 25. 25, jo el 26. Ja no sé ni el dia que he nascut. Ja, jo el 26. I que em vaig autoregalar... vaig comprar Final Girl en joc solitari, molt bé. I llavors dic, bueno, joc base, no? Joc base no hi pots jugar. Ja. És el core, la caixa, compra't una pel·lícula. Vale. Comencem pel començament, temporada 1 esgotada. I dic, bueno, doncs temporada 2, a veure què hi ha. Temporada 2, dic, bueno, Alien. I dic, la pillo, no?
I dic, The Thing, la pillo, no? Tinc les dues, Alien i The Thing. I dic, hòstia, però és que aquestes són difícils. Per començar, potser aniria bé la de la caputxeta vermella. Bueno, la pillo, que és el meu cumple, no? I cada un que em faci un regal. Bueno, total. Salta al final de la història. Salta al final de la història. Que al final n'hi ha 5 i dic, hosti, en tinc 3, dic, ja per 2 m'agafo unes fundes i aprofito l'envio per agafar les altres 2 pel·lícules. I llavors tinc les altres 2 pel·lícules, o sigui, tinc 5, una del manicomi i una d'una casa d'intruders, no sé què, i llavors una pila també de zombis i el llibret d'ambientació. Ara ja tinc la temporada 2 al completo. Perfecte. Sense haver-lo jugat, encara no l'he estrenat. Encara no sé ni com se juga. Que guai seria que no t'agradés el joc. Sí, però com que va buscat, el puc vendre. Jo te'l compro, Jo el vaig estar buscant, aquest joc. I llavors ja, clar, però és això, que el completisme et mata, perquè dius, ostres, és que s'acabarà. Sí. Sortirà no sé quan... Sí, el FOMO. El FOMO, soc víctima del FOMO. En vam parlar. I després el Pequeñas Grandes, doncs en tinc alguns, però és impossible tenir-los tots. No, clar. Tinc el de les galàxies, tinc el de les mazmorres amb les anyes, el galàxies també amb el profundo, l'espacio profundo, tinc el dels dinosaures i tinc els dels zombis. Bé, ja està, són petits, ocupen poc. Molt bé. Compta com a un. Sí. Un Skyrim. Compta com a un. L'altre de completisme ja... Tot això junt és més petit que l'Skyrim, Víctor, no ens miris així. Ja està, completisme ja... El hit me sembla que estic passant ja, perquè cada vegada que te treuen un circuit, al final dius, m'estan prenent el pèl i ja em costa més. Però en teus uns quants, Però sí, i el Paleo també el tenia. Perquè van... I clar, van treure 2 sobrets amb 2 cartetes, no sé què, vinga, va, 2. I després se'n treuen 2 més, però un aquí, l'altre allà. Al final, sumes sobrets i t'has gastat d'aquí 30 o 40 euros més. Però bueno, completisme. Diu, per quan arribi a l'última missió de la campanya, faré els sobrets que encara tinc per estrenar. I si no, quan sigui gran, doncs els venc al Wallapop, si encara existeix. Aquí al costat de la llar del jubilat podem jugar al Paleo. Sí. I ja està. No? Els altres, que completisme és que tampoc no completo més, ja en tinc prou amb el que tinc. Jo més que completisme, col·leccionisme m'he posat aquí, perquè no soc gens completista. Però és bastant diferent que vosaltres. Jo, per exemple, tinc uns quants jocs hongaresos, d'autors hongaresos, perquè jo vaig viure a Hongria 3 anys i de tant en tant em venen a visitar amics hongaresos i em porten un joc hongarès. És quasi una tradició. I ja en tinc uns quants. Ja fa uns quants anys d'això. I tinc uns quants jocs en hongarès i d'hongaresos. Això no me'ls vendria mai. Després, tinc el Leader One, que és una relíquia. És un joc que està descatalogat de simulació d'una cursa de ciclista. És molt millor el Flames Rouge, la veritat. Però bueno, tinc carinyo, no me'l vendré. Després tinc una edició rara del Carcassonne, caixa de fusta, que va bastant buscada i té com una expansió així bastant única, i estava bastant guai. La vaig trobar a casa amb uns pares i vaig dir, però d'on has sortit això? I diu, no sé. I no sé, doncs van a Carcassonne i la devien comprar. Però mira, que la tinc, està descatalogada i també és com a raresa. Tinc un Benetti assignat que em va tocar a un sorteig del Reservoir Jocs, que no sabeu ni el que és, del Miquel Jornet. No sabeu què parlo, no? No. Hi havia un podcast que es deia el Reservoir Jocs, que era el primer podcast en català de jocs de taula i era el segon o el tercer a nivell espanyol, perquè el va fer el 2008 o així, el va fer superaviat el podcast aquest, quan ningú jugava a jocs de taula, i va fer un sorteig i em va tocar un Benetti signat i li tinc molt de carinyo. Tampoc me'l vendria. Per mi això és el col·leccionisme, jo completisme no en tinc tant. I, bueno, dona la casualitat que tinc totes les edicions de Blood Bowl. Però no ho he buscat. Però, què dius? Bueno, la 2, la 3 i la 4 encara, però és que tinc la 1, que és una caixa com el Sherlock, saps? Com d'aquella mida, i no té minis. Són figuretes de paper amb standees. Wow. I et venen tots els equips. O sigui, i totes les normes per jugar tots els equips. No he jugat mai, òbviament, però bueno, mira, el tinc allí a nivell col·leccionista. I la segona, tercera i la quarta edició, doncs, casualitats de la vida, no soc completista. I bueno, tinc el Hero Quest, que no em vendria mai, que és com el primer joc friki que va arribar a les meves mans, i el Senyor dels Anells, el joc de rol de joc internacional. Perdona, quants jocs has dit? Bueno, has dit molt. Vale, tranquil, no. Pels que no he dit abans. Rebobineu i comptarem, a veure. Ara, has dit col·leccionisme. Això és per col·leccionisme. És un pack col·lecció. Quantos Skyrims? Cap d'aquests hi jugo, la veritat. 2,5 Skyrims podria ocupar tot això. Molt bé. Llavors, tenim una altra categoria, molt bé, que és els jocs que jo els dic per ser.
M'agrada molt aquesta categoria. Per si venen els nebots i necessitem un joc per canalla, per si som 12 i necessitem un party, o per si esteu sols a casa i voleu jugar en solitari. Epa! Molt bé. Llavors, jo tinc són jocs que no et compraries mai, però per si el tens. I jo tinc un joc per si som molta gent que m'agrada, que és el Bang, la bala. Vale? Ostres. Tinc un parell d'exèrcit de Age of Sigmar, Spearhead, por si hi ha un torneo en la botiga del costat de casa, doncs... Per si enredo algú, no? Una partida. Tinc un Seven Wonders Duel, por si vull jugar a casa a un joc a dos. Molt bé. Així amb interacció agressiva. I bé, doncs tinc un Paper Dungeons per si els nens volen jugar amb mi, i tinc un Dixit per no jugons. Per si venen gent a casa que no li pots treure ni un euro. Ni un euro. Ni un Eurogame, vull dir. Quins porcis tens? Pep. Jo de porcis en tinc més de 5, perquè com que... Mira. He tret algun que repetia d'allà... A veure, hem dit 25, doncs mira, missió complida. Per si vols fer un solitari o un cooperatiu, pots fer les dues coses i et va bé, perquè a més és fàcil, està bé. És guai, és l'uno cooperatiu, m'encanta aquest joc. Sí, i a més és com un comodí, no? Et serveix per tot. Pelusa Revolution, per si estàs amb gent que no vol sentir normes, sobretot, de jugar, tu agafes i dius, mira, pum, aquí, boca avall, aneu traient. Vinga, ves traient i t'ho explico. Ja està. 1, 2, 3, ja està. Hi ha molta gent que no vol sentir normes i no m'expliquis jocs nous. No? Val, què tenim més? Strike. Si estàs en una taula allí amb uns cubatilles, jo no veig cubates ni cerveses, però bueno, ara hem de jugar a una taula aquí i desmuntar, doncs por si, mira, l'Strike té aquí la seva arena amb els daus, no? I vinga, va, pom, i tires els daus allí, clink, clink, xin, xin. Corderito, asadito. Exacte, un cap d'any, lo típic. Què més tenim? El Plenus, per si anem de viatge. Per què? Perquè al final, plastificadetes, ja ho he explicat, els bolis, els paperets, els daus, i a tot arreu el pots portar. I, bueno, ja està, vinga. I l'Everdell, per si vols sorprendre algú amb un joc bonic, que arribi a casa i dius, mira, espera, que et vaig a muntar l'arbre, que no serveix per res. A veure com el puc muntar, que no s'obrin les puntes, i llavors fliparàs amb les valles, tubetes i tot això. I ja està, perquè tenia més, però me'ls guardo. Per què? Per si hi ha un altre programa. per un altre programa. Sí. Bueno, jo vull declarar que cada cop que compro un joc és por si. Ostres. Però cada cop que compro un joc, ho sento molt. I li anava explicant a la meva dona, no, aquest me'l compro pel dia que siguem entre 3 i 4, però no li agraden aquests jocs o tal. Aquest me'l compro per amb els amics de Barcelona, que no els agraden els jocs de cartes, però... I la dona deia, compra el que vulguis, deixa de donar-me la tabarra, no? I jo, o sigui, tots els jocs que tinc a casa et podria explicar el porci. Però per triar-ne 5 van molt lligats amb no jugaires. El primer, el meu de capçalera, és l'Skull King, no jugaires i partides molt èpiques. I això sí, necessites uns 45 minuts. Si tinc menys temps i menys temps per explicar, Trio m'està funcionant com un tiro. No jugaires, tenen poc temps, no volen escoltar normes, el Trio em funciona perfecte. Però és que brutal. Per riure una estona amb no jugaires, Doodle Dash també m'estava funcionant superbé. El porto a la feina i tot, i fotem un far de riure allí. Hem jugat fins a 8, que el joc no està pensat per jugar tant, però ens comença a repartir les llibretes i allí jugant ens passem superbé. I per jugar, per si vull jugar amb un joc no jugaire a 2, tinc l'Splendor Duel, que també va molt bé. No. Que algú ha dit el Seven Wonders Duel. Jo tinc el de la Tierra Media. No és que sigui molt difícil, però bueno, ja hi ha d'haver més de decisió. L'Splendor Duel està molt guai, a 2 funciona molt bé. I per si som molt jugadors, tinc el Deception, que m'encanta, és un joc que he jugat moltíssim, que és tipus el Hombre Lobo, però també amb un assassinat i tal. I ja està, aquests són els meus. Doncs ja portem 20. Doodle Dice me l'apunto, aquest, El Doodle Dice. Me l'ha venut. No sé de què va, però té daus. Has de fer uns dibuixets, no? Dice són daus, no? No, Doodle Dash. Doodle Dash. No Doodle Dice. És com juntar un joc de dibuixar amb el... Com es diu aquest del tòtem? El Jungle Speed. El Jungle Speed. És a dir,
un ensenya una paraula i és com el jutge. Perdó, que l'explicaré molt ràpid. I tothom ha de dibuixar allò molt ràpid. Qui ho dibuixi primer ho agafa i llavors després hi ha com una altra manera per determinar l'ordre en què s'ha acabat i llavors quan tothom ha acabat el del tòtem li ensenya al jutge i el jutge diu és una castanya i no l'encerta i llavors pot mirar el del segon i a qui li encerti guanyen punts els dos. Ràpid i que s'entengui. Has d'intentar dibuixar ràpid però que s'entengui. Molt bé. Sí, està molt... És una idea super tonta però sí, no, pels crios pot funcionar. Superbé, però crios i no tan crios. És el primer gol de la tarda, podríem dir? Sí. Gol! Ja portem 20 jocs i queden 5 que hem de rescatar, que hem de salvar de la crema de Carnaval, de Carnestoltes. Aquesta crema està sent molt dura, Però aquesta és la bona. L'enterro. Aquesta és la salvada bona, que són els 5 jocs top de la vostra ludoteca personal. Buah, costa molt, Els jocs que més us agraden de la vostra ludoteca. Que no siguin Zombicide ni... Que no siguin dels que ni Hirokue. Aquests ja estan salvats. Ja estan salvats. Els 5 jocs que creieu que haurien d'estar per sobre de molts jocs top de la BGG, per exemple. Els jocs de la vostra vida. Sisplau, Víctor, no em posis tanta pressió. Que profund. M'ha costat molt, triar-los. Clar, Comença. Jo tinc un que és molt fàcil per mi. Perquè si és el joc de la meva vida... Podem intentar endevinar? Tu t'atreviries? No el conec de fa tant de temps. Pista. És el joc amb el que vaig començar, em vaig iniciar amb els jocs de taula moderns. Catan. Quasi. Carcassonne. Exacte. En sèrio, que salvaries el Carcassonne? Sí, jo crec que és el joc, però ja et dic, per sentimental, perquè... Però llavors tampoc és el teu top. Jo no sabia el que eren els Eurogames, jo jugava a Carcassonne. No, però és intocable, no és un top, És un intocable, no? No, clar, no és el millor joc que tinc, però no el puc cremar. Ja, és veritat. Vale? També penses... que molts altres que me'ls puc tornar a el millor joc que tinc. Potser el té de fusta com tu també. Clar. I li crema molt. Crema millor, el de fusta. El millor joc que tinc i que està en 4 de les 5 categories. Ostres. És el Tainted Grail. En sèrio? Sí, és el joc que tinc que més m'agrada. Estic jugant la tercera campanya. Ja? La tornaria a rejugar. És un habitual. Tinc tot el que trobo per col·leccionisme i completisme. I és un dels meus top 5 de la ludoteca. Tainted Grail. No saps lo feliç que em fa escoltar això? Perquè te'l vaig vendre jo, aquest joc. I a més... És que a bon preu. Jo crec... Bueno, això ho dius tu o... És una pregunta o una afirmació? És una pregunta. El vaig vendre, jo crec que un preu acceptable, perquè estava pintat. Sí, molt bé. Estava acceptablement ben pintat. Molt ben. Té minis? I no moltes. 4 o 5. I l'expansió... Sabies que t'arribaria quan arribés als backers, ara he dit bakers, acabo d'entendre, els backers i presentada. Sí. No, el que m'alegra molt és que la diversitat d'opinions, perquè aquest joc ho he dit diversos cops que el vaig odiar. O sigui, vaig odiar aquest joc i a mi em sembla un joc que està mal fet, o sigui, fins al punt de dir aquests tios no ho han pensat bé. Sí, però jo estic enganxat a la història. La part narrativa té més pes que la mecànica. Per això m'encanta que diguem, mira, doncs està bé. Jo he sentit rajades també, Sí. Molt bé, narrativament, i rajades de la mecànica... És la realitat, però compensa, al final. No, però... De Vir potser ho arregla ara? Trauran un Tainted de tot aquests 500 jocs que van dir que traurien aquest any? Trauran un Tainted Grail nou? Sí? No sé si és un 2.0 o coses arreglades. Llavors l'hauràs de cremar. El Víctor li està fent una cara ara. T'ho juro. Que no sabia que el treia de Vir, aquest joc. Sí, de Vir. Bueno, sí que hi ha un nou Tainted Grail de Awakened Realms. Jo sé. No sé què, la ruïna, no me'n recordo. El reino en ruïnes, o algo així, no me'n recordo, perdoneu, perquè és igual. Però no sabia que era un dels jocs d'Awaken que et deia de Vir. Doncs mira, mentre vas dient coses, ho buscarem. Un altre top meu de la vida, Bitoku. Ja he parlat moltíssim d'aquest joc. A mi m'encanta la combinació de mecàniques que té, mini deck building, mini col·locació de treballadors, selecció d'accions, set collection, tot tan ben lligat, tan ben matxembrat, que per mi és un dels millors jocs del seu autor, el Germán Millán. I un altre joc que per mi és top i també últimament podria ser quasi completista és Everdell. Mira. Surt moltíssim a casa,
m'he comprat aquest son, l'he dit, no? Aquest Far Shore, que és la segona part, diguem, s'assembla moltíssim, però no m'avorreix, jugo tant a un com a l'altre. Per mi Everdell, top 5. Per acabar amb lo de De Beer, clar, és que De Beer va comprar Maldito, que és qui ho publicava. Llavors, m'imagino que publiquin el que publiquin los d'Awaken, pues ho traurà De Beer. És que hi ha 3 anuncis d'Awaken Realms per la part de De Beer, que serien el ISS Vanguard, Sí, exacte. el Stalker, que és com de minis, de tàctic, no? tàctica Chernobyl. I per al 2026 ja parlem del Dragon Eclipse, però jo, clar, el del Tainted no ho sabia. Però bueno, bé, me n'alegro. Ho estic buscant per aquí, però no... Bueno, és igual. Bona notícia. És igual. Molt guais els jocs que has dit. M'agrada. Vinga, Pep. Vinga, comencem pel joc entranyable dels intocables que tinc, és La fuga de Coldit. Hòstia. També de De Beer, és vintage aquest joc, me'l van regalar quan... Bueno, jo de petit, no sé si ho he explicat alguna vegada, ràpidament la història. Ràpidament. Cuando yo era pequeñito, jo, adolescent, 12-13 anys, anava a casa del veí que tenia la versió antiga, era de Nakan Cooper o alguna cosa així, de La fuga de Coldis, no? I jugàvem allí, ens fugàvem allí i ens fotíem unes partides allí que jo flipava amb aquell joc. I aquell joc em va agradar tant que vaig dir, deixa mal, i bueno, vaig intentar fer una tradumaquetació de l'època, amb fotocopiadora, les cartes de paquets de puros de mon pare i coses d'aquestes, serra de marqueteria pels mípers, però va quedar allà a mitges, i llavors resulta que De Beer el va tornar a treure i ma germana me'l va regalar. I dic, ostres, i llavors, bueno, llavors cada any jo intentava sempre, vinga, fem una partida de fuga de Colt, i ningú volia. I llavors cada any jo feia la mateixa broma de fer la foto a primers d'any amb els nens, dic, vinga, doncs fico els nens i quan en algun moment voldran jugar amb mi, no? I llavors, bueno, ja portem 8 anys aquí fent fotos, I encara no passa. Antiludoteca, vintage, té teleranyes aquest joc, però bueno, aquest joc no marxa, està descatalogat, me sembla ja, i aquí es queda. Després, els altres ja més curts. Hit, m'agrada Hit, a casa no agrada, però a mi sí, llavors es queda i punto. Castells de Borgonya és l'euro que més m'agrada de casa. Bueno, Everdell és euro? Sí, no? Sí. Bueno, vinga, va. Ara he ficat Castell de Borgonya perquè les sensacions aquestes són més de... Sempre fas coses, sempre puntues. A Everdell pateixes a vegades. No m'arriben els recursos, no tinc no sé què, no? I aquí, doncs mira, agafo daus o agafo monedes, faig això, faig allò, i aquells convitos donen molta alegria pel cos. Castell de Borgonya és el que està més alt a la BGG dels que tinc, intocables, que l'altre seria Secret Hitler, que també a família sempre em funciona, calçotades, no sé què, però amb la família, i com que li agrada a ma filla també, ja sempre vol jugar al Secret Hitler, no? Llavors, nebots, Secret Hitler, un clàssic. I Skull King. Chupito? No l'hem fet el Chupito? Jo ja l'he dit, Skull King. Però bueno, el Chupito no... Pam. L'Skull King doncs, va ser un dels jocs que també va entrar en aquesta ludoteca moderna que tenim. Tinc les dues versions, la vella i la nova, i bueno, gairebé sempre jugo amb la vella, perquè tampoc no som tants, normalment 4, 5, pots jugar fins a 8, crec, amb la nova, no? Amb la versió nova, però bueno, és igual, que és un joc que la sensació aquella de quan l'aposta d'iniciar, no? El rom, i tu dius el que sigui, no? L'1, el 2, el 3, això és molt xulo, no? Sensacions aquestes. Sí. Llavors, no marxarà mai. Molt bé. Mentre parlava el Pep, t'estava escoltant també, però he vist que el joc es dirà... He fet un prepedido. El Tainted Grail. No. Ja m'he comprat 3 jocs aquí al mig del programa. No. Volia dir que el Tainted Grail que sortirà 2024, si no ha sortit, es diu Kings of Ruin. I això sembla... Prototype? Com que Prototype? Bueno, és igual. Que sortirà un Tainted Grail si és que no ha sortit ja en anglès. I bueno, ens el pillarem. Bueno, en parlarem, perquè el Víctor se'l pillarà segur. Carne de Tainted Grail. Sí. Molt bé. Ostres, que sàpigues, Víctor, que m'ha costat 10 i ajuda a escollir 5 jocs.
intocables. M'ha costat molt, Però si amb una categoria n'has dit 7 o 8, que ara... Ah, si els has salvat, ja fa 10 hores que estan salvats, ja. No, però clar, por si, bueno, pues sí, pues aquest, l'altre, no sé quantos. Col·leccionisme, sí, Bueno, sí. por si no me caben en el top 5, pam. Por si. No, però clar, de cop em dius, buah, teu top 5. Buah. A mi sempre la gent em pregunta, quin és el teu joc preferit? No sé què dir. A tu què dius, Tintergrail? Fàcil. Sí. Jo molts cops dic, pues, el Root. Però no sempre jugo al Root. Va com va. Mira, aquí tinc el gat. Miau. Tinc el gat, m'agrada molt el Root. Pues un dels intocables és el Root, l'altre mig per antiguitat i per lo que va significar per mi l'Agrícola, que és... Jo vaig començar a Catan, Carcassonne, però el primer així xulo guapo va ser Agrícola i Alta Tensió, però és que l'Agrícola el vam disfrutar moltíssim. L'altre que tinc intocable és l'Spirit Island i jo diria que fa més d'un any o de 2 que no el jugo i em fa molta pena, però... Sí, no te'l vens? El tenim molt oblidat, aquest joc. No te'l vens? A mi també. És que me l'estic mirant, Ja jugaré. M'està temptant. És brutal. O sigui, a mi m'encanta, però és que no tinc el temps per fer una partida. Són llargues i són dures, tio. Acabes la partida com... Buah! Se m'ha desfet el cervell i m'ha sortit per les orelles. Doncs aquests... No sé quants em porto. És que mai fica 5 o 6 de cada categoria. No, em porto 3. Agrícola, Spirit Island i Root. Al quart he posat Netrunner /Màgic. En plat, 2 jocs de cartes col·leccionables que vaig jugar molt a fons en el seu moment, a nivell competitiu, i bueno, els tinc allí. I clar, no, me sap greu vendre-m'ho. I el Netrunner quasi m'agrada més que el Màgic, però el Màgic de tant en tant encara hi torno. I l'últim, si és que no n'he dit 5 ja, La Guerra de l'Anillo. M'encanta. Jo no el jugo tampoc, però per diverses raons. Partides llargues, no? Partides llargues, el manual és feixuc, però recordo les partides de la Guerra de l'Anillo brutals. I bueno, tenir un joc que representa la Guerra de l'Anillo m'aflipa. I les minis i tot. M'encanta. No me'l vendria mai. O sigui, abans que maria tots els 110 jocs anteriors que tinc a la col·lecció abans que aquest. Déu-n'hi-do. Sí. Bueno, que aquests 5. Llavors és el teu top 1. El teu top 1 seria... No, és que no em sabria decidir. No em sabria decidir. Tots m'agrada molt, però és que, no sé, pels que ens agrada molt El Senyor dels Anells, La Guerra de l'Anillo és molt bon joc. I és molt especial. Bueno, tu, Déu-n'hi-do, Doncs ja ho tenim. Com ha quedat el top, 25 ja? 25 jocs. Sí, Cremem la resta? Anem bé de temps? Cremem la resta. Anem bé de temps? Jo he fet un... Ja tremolo. Tremola ràpid, perquè jo sempre em surto una mica del guió, perquè jo tinc el top 5 de l'Alijo. Aquest està sota del radar. No compta. De l'Alijo. No existeix. O sigui, jo tinc 25 i 5 que els tinc amagats. En la nube. Llavors, els que tinc a l'Alijo, el top 5 de l'Alijo... Però si n'hi ha més de 5. No, n'he ficat 5 al top de l'Alijo. Però si no els has provat, com pots dir que els salvaries? Però són els que estan millor. Són els que fan més patxoca. Mira, n'he provat un. Mira, el Panam. Me'l vaig comprar per 10 euros, el vam provar Està molt bé, junts, el vam provar junts. A mi m'agrada molt. I al final no d'allò, però estava per 10 euros, doncs l'agafo, tu. Top de l'Alijo. Harmonia el vaig comprar, diuen que està bé, encara no ha sortit l'Harmonia. Harmonia, és duet. En vam parlar. Sí. Time Stories, aquest he sentit de tots. El vaig veure pel Wallapop per 20 euros i dic que l'agafo i el provo i si és un cagarro, doncs el venc. Perquè com que està descatalogat i tothom també ja... FOMO. No FOMO no, perquè no me'l compraré tot. És per jugar el primer joc, a la base, el joc base, i ja està. I m'he perdut. Perfect Wars i The Number, que me l'he comprat aquesta tarda, aquest matí. Venim cap aquí. Venim cap aquí, no, aquest matí. Ara vaig fer el top dels jocs que m'he comprat mentre dura aquest programa. És que estem reduint la ludoteca i ahir diu, he de comprar no sé què, algú vol ficar joc? Això el Víctor, que sí, ja n'hi vaig ficar 2 jo. Bueno, una expansió i 2. No vaig ser jo. Qui va ser? El Rafael. Va ser el Rafael, què dius, el Víctor, pobre. El Rafael que ens escolta, salutacions, Rafael. Jo vaig afegir un i una expansió, i després aquest dematí he anat i he agafat 2 jocs, però que eren molt baratos. No compten, els baratos no compten. Vols que fem teràpia? Patchwork, 5 euros. Jo crec que necessites teràpia, Patchwork. Estàs comprant molt. I The Number, que és un party d'aquests de marcar un número. The Number. Faroleo. The Number el jugarem al club. Molt bé. Ara ve la pregunta. Algun d'aquests jocs està a l'antiludoteca? Algun d'aquests jocs està per estrenar?
No. Els de l'Alijo, sí. Òbviament els de l'Alijo, sí. Ah. Però els altres... Sí, el Final Girl, perquè ha entrat per l'aniversari. És veritat, és veritat. És l'únic que... I tens molts jocs per estrenar, Pep? Això Sí, és tot un Antiludoteca. Tenia uns 12 o així. Déu-n'hi-do, 12 o 13. Quants jocs tens, Pep? 137. 137. Bueno, està... Molt de carteta, molt filler. Ocupen poc. Sí. Hauríem de preguntar, quants metres cúbics tens? No, la cosa és que el guanyar el concurs, bueno, el premi del públic aquest del concurs de tutorials 2 anys seguits, em van entrar... 2 anys seguits? Sí. Ets una màquina, tio, no ho sabia. Màquina dels likes. Em van entrar 15, no sé, 12 o 15 jocs entren de cop. I no dona temps a tot. Clar. La vida de l'influencer. Ai, és que és duríssima. No, però bueno, hi ha més dies que llangonisses. No sé. A veure, et compres un Lego i l'has de muntar el mateix dia? No, ja el muntaré. Tsundoku, el tens allí per estrenar i... No, però és que la dona me l'amaga. Bueno, però el tens allí amagat per estrenar i ja l'estrenaràs. És un documental. Ui, ostres, perdoneu. Sí. No, vull dir, Sundoku mental, volia dir. Bueno, No s'entén res. Però bueno, del 137 ens quedem amb 25 i jo t'empanxo, tampoc no passa res. Si ens els venem, La vida sí. faríem pasta o no faríem pasta? Sí. I aquesta pasta què faríem? comprar més jocs. Però ja amb més ull, perquè comences una mica donant aquí, una mica d'aquí, una mica Això és d'allà, veritat, per si, molt de per si, I al final i res. després dius, bueno, però si no ve ningú a casa. Quina vida més trista. Quina vida més trista. Per si som 14, per si no hi som mai 14. 14. No hi cabem 14 a casa, què dius? Sempre ho fenes aquí. La cosa és que massa per si, al final et fan sobrar 60-70 jocs que podien sortir. I jo en tinc 15 o 16, els tinc apuntats de per si, a veure si. A veure si. A veure si. A la llista de l'Spirit Island i uns quants, a l'Ions en tinc un munt que dic aquest ha de caure, aquest ha de caure. Spoiler, m'he agafat l'Imperial Assault. Què dius? Sí, però com que arribarà al desembre, perquè s'està reimprimint i m'han dit, ara s'han acabat. Bueno, ja tinc temps. Bueno. Res, tu, se m'ha anat alçant el cel amb això del... Que tenim masses jocs Sí. massa poc temps. I sembla una cançó dels Pets, això ja. Tinc tantes coses a fer i em queda tan poc. Això sí. Temps per fer-les molt bé. Jo volia comentar una cosa més, però se m'ha anat alçant el cel. Alguna cosa més a comentar? M'ha agradat molt, la teva idea de la criba aquesta. Gràcies. Com li direm al programa? No ho sé. La criba, la crema. La crema. La crema. La crema de Carnestoltes. Catalana. La crema de Carnestoltes. No ho sé, no tinc ni idea. És igual. No ho sé. És igual, està bé. Ja ho pensarem, ja s'ho trobarà gent al capítol. Doncs res, nois, anirem a tancar el programa. Bé, fins aquí el programa. Avui hem fet una bona neteja a la nostra ludoteca. I a vosaltres, oients, què us ha semblat això de fer un top 25? Us atreviu, us animeu? Feu-nos-ho saber a les nostres xarxes socials. Ja sabeu que estem a Twitter com @lapartidapod i a Instagram com @lapartidapodcast. Víctor, Pep, merci per venir, com sempre. Gràcies a tu. Moltes gràcies i fins una altra. I a vosaltres, oients, gràcies per acompanyar-nos. Esperem que ens escoltem aviat. Bona nit, jugueu vosaltres que podeu i fins la propera partida.